la botànica ja acaba, és extensíssima la quantitat de, diguem, mirades que pot fer i d'enllaços de búsqueda, d'intents de seducció a altres disciplines per a d'eixa síntesi anar, diguem, avançant encara més. Tenim endobotànica alimentària i culinària, medicinal i tòxica, cosmètica i pigmentària, constructiva, artesanal i tèxtil, màgica i psicotròpica, pròpia de l'edat, del gènere, de professions. Hi ha plantes que només les dones se transmeten entre elles la informació, eh? No, no hi ha manera, tu vas un home o me posa trenes i coses d'estes o no me diuen, perquè això és de dones. Com de xiquets, hi ha coses que se trasladen entre xiquets i no li diuen els majors. Hi ha endobotàniques també, diguem, acotades. Endobotànica lingüística i literària, en parlant de lingüística, quatre pinzellades: artística, simbòlica, sacra, bèl·lica, lúdica, ornamental, funerària. Funerària, eh? Mireu, aquí tenim un llibre, Principis de botànica funerària. Quins arbres se poden plantar en els cementeris i quins no? Pues, diu, en cap manera se poden plantar en determinats arbres. I altres, i per què? I per què aquí uns i a Galícia, per exemple, uns altres? Eh? O botànica iniciàtica, ritual, oracular. L'ús de determinades plantes t'indica que formes part de la colla o passaràs a formar part. Afrodisíaca, reguladora de l'estre en les dones. Condicionant històric, com el trasllat de plantes d'un continent a un altre ha produït uns canvis, els canvis més grans que hi ha hagut en les poblacions humanes. Estudiant tot això, diguem, però és que vos agrada esplaent, no? Estudiant, transmetre o compartir-ho. Aquí tenim uns quants casos. Costumari botànic del malganyat Joan Pellicer. El mètode, pues, jugant amb les plantes, o sigui, botànica, etnobotànica lúdica d'infantil. El modernisme nodal d'un dels llibres, llibres que veiem aquí editats per esta mateixa universitat, i en que part o gran part del llibre està dedicat a l'etnobotànica que hi ha darrere del modernisme de Nobel, eh? O l'etnobotànica que hi ha, diguem, de connexió entre Algèria, la cultura d'Algèria i la cultura nostra. Llibres d'esta pròpia universitat, eh? On una part és etnobotànica. O les plantes màgiques, un llibre de Fogueres dedicat tot a les plantes màgiques de la nit de Sant Joan. Per tant, està impregnant a poc i afortunadament, crec, el que és la endobotànica a molts altres camps. Este mateix també acaba de publicar-se en la Universitat, Plantes Valencianes, en el que també és un llibre d'endobotànica, més que de botànica estricta. Eh? O els altres fitonímics, l'altres fitonímic d'Alacant, també publicat per aquesta mateixa universitat, o el Corpus de Fitonímia Catalana, un volum extraordinari, probablement sense parangó en cap altra llengua europea, i tot això, diguem, es fa aspirar a que hi hagi, diguem, una major i millor sensibilitat cap a la relació dels humans amb les plantes. Moltes gràcies per l'atenció. Gràcies. Moltes gràcies, Daniel. Enhorabona.